Jordi Folch i Pi és un altre dels grans investigadors mèdics catalans ignorats a propòsit, com en el cas de Trueta i de Duran i Jordà, per la seva ideologia catalanista i republicana. En canvi, als Estats Units la seva figura i la seva obra ocupen un lloc destacadíssim en la història de la investigació mèdica, que contrasta visiblement amb el silenci espanyol. El doctor Folch i Torres va néixer a Barcelona l'any 1911, es va llicenciar en Medicina l'any 1932 i es va especialitzar en Fisiologia, la ciència que estudia els processos físics i químics dels éssers vius. Ben aviat va destacar amb la publicació de diversos articles que divulgaven el resultat de les seves investigacions en el camp de la glucosa de la sang. Seria precisament el ressò que van obtenir aquelles publicacions el que el portaria a treballar a l'Institut Rockefeller de Nova York. Allà desenvoluparia la investigació de la química dels lípids i de les proteïnes del cervell i del teixit nerviós durant el creixement i durant les malalties. L'any 1939, després de la Guerra Civil Espanyola, el doctor Folch va intentar retornar a Barcelona, però el brutal escenari de repressió franquista que imperava el van convèncer de seguir la seva carrera a Nova York. El món acadèmic i científic nord-americà el considera el fundador de la química dels lípids, però sobretot un dels pioners i líders indiscutibles de la neuroquímica, la disciplina que estudia les substàncies químiques dels neurotransmissors i la influència de les drogues psicoactives, l'alcohol, la nicotina, la cafeïna o la cocaïna, sobre les neurones. El doctor Folch es va casar als Estats Units, es va nacionalitzar nord-americà i va fundar la Societat Americana de Neuroquímica, l'organisme més important del món en l'estudi i en la investigació d'aquesta disciplina. En el seu honor, aquest organisme convoca i celebra anualment els prestigiosos Jordi Folch Pi Award. El doctor Folch va morir prematurament a Boston el 1979.